Els més petits també van ser els protagonistes de l'espectacle titulat De Compres, que la companyia vilafranquina Parella de Dos estrenava dissabte a la tarda al Teatre Cal Bolet en el marc de les festes d'hivern. Aquesta companyia neix del si de l'empresa La Canalla, que es dedica a l'organització d'activitats lúdiques i tallers per a infants i joves. Parella de Dos està integrada per 7 persones i en aquest espectacle hi participaven tots. Xavi Guardiet, un dels membres de la companyia, explicava el contingut de De Compres. A veure, amb aquest espectacle, el que podreu veure és de tot una miqueta. És una família que se'n va de compres en un centre comercial i un nen petit, el nen petit de la família es perd, i tota la família... Llavors aquest nen petit es va trobant a diferents venedors que l'intenten enganyar i dins d'aquests venedors hi ha de tot. Dins el venedor de mobles, el dels animals, el de nens petits, que fan màgia, circ, pallassades... O sigui, s'intercanvia ja tot una miqueta. La gràcia d'aquest muntatge és que està adreçat a un públic familiar. Ja abans de la representació, Guardiet afirmava que el públic pot ser de totes les edats perquè està pensat per a tothom. De 0 a 100. O sigui, és un espectacle familiar que tant els petits els agradarà moltíssim perquè hi ha molts gags pensats per ells, però tant els adults s'ho passaran la mar de bé. De fet, vindran avui, seguríssim que vindran les iaies, els nens, joves, amics, i que tothom, i està pensat per tothom, per tothom. De Compres va ser una altra de les activitats de la coordinadora de festes de Sant Raimon, dedicada a les famílies. Titi! On són els grans? Els grans, deixa'ls. Se'n van a comprar. Només pensen en això. En comprar, en gastar. Això els fa feliços.